Els concursants d'avui ja ens acompanyen. La seva roba interior està immaculada perquè ells no estan gens nerviosos. No. Com es diuen? Doncs mira, el primer concursant d'avui és el Ferran Escoda, té 35 anys i viu a l'Hospitalet del Llobregat. Fa 3 anys es va casar a Montblanc i per seguir amb la tradició del poble, tant ell com la núvia i la majoria dels convidats van vestir-se a l'estil medieval. Sota la túnica amagava uns sensuals pantalons de xandall i calçava unes estupendes sabatilles d'estar per casa camuflades amb pell de poltre. Ferran, bon dia. Bon dia. I benvingut. Gràcies. La nit de noces devia ser allò del dret de cuixa medieval, no? Allò... No va haver-hi nit de noces. Home, què dius ara? Com és? És un mit, allò de la nit de noces. Què va Acabes passar? tan rebentat que no tens ganes de fer res que no sigui dormir. Ah, val, però tu vas dir... Bueno, ja t'entenc, d'acord. Ho deixes per l'endemà. I, escolta, i heu pensat alguna cosa així per les noces d'or? Alguna cosa així ambientada a l'antiga Roma, túniques o alguna cosa així, o no? No, encara no. És boníssim saber que els nostres concursants són originals. Parlem del segon, Xavi. Doncs es diu Montse Costa, té 55 anys i és pintora. Per això alguns l'anomenen la Van Gogh de l'Ametlla. També la coneixen com la Tot Terreny, perquè col·labora amb l'equip de protecció civil, és del centre excursionista, del grup de teatre amateur i és secretària de l'Associació d'Artistes. Carai. Tot de l'Ametlla del Vallès. Esperem que s'estigui fent un foradet a l'agenda també perquè d'aquí a no res serà àvia per primera vegada. Benvinguda, Montse, i moltes felicitats. Ai, moltes gràcies. Fa il·lusió, això de ser àvia? Moltíssim. Sí? Quan ens has dit que eres la Van Gogh de l'Ametlla, el primer que hem fet tots és mirar-te si tenies les dues orelles. Està intacte, això, perquè portes els auriculars a les dues. Sí, de moment no me l'he tallat encara a l'orella. Escolta, l'Ametlla del Vallès et deuen conèixer perquè estàs a tot arreu, no? A tot arreu, a tot Això arreu. és que tens un esperit molt de col·laboració? Sí. O que el poble va molt necessitat de voluntaris? Com és això? Sí, mira, l'altre dia a la inauguració d'una exposició meva, que ve l'alcalde, no? Doncs fa una mica de presentació i tot això, i va dir que la Montse Costa era la que si no hi fos jo seria una, aviam com ho va dir, una verbena sense coca. Carai, quin elogi. No comparar mai Dir-te- amb la coca. Comparar-te amb una coca. És el mateix que deu pensar Coto Matamoros. No es refereix a aquesta coca, vol dir la coca de pinyons i de pinyons. fruita. Ai, ara... En aquest programa, senyors concursants, cada dia us demanem que digueu alhora i en veu alta el nom del programa, que també són l'objectiu pel qual heu vingut a concursar. Avui, però, us ho posem una mica més difícil. Bon. Escolteu com ho va dir en Manuel, un concursant que va venir divendres. Escolteu-lo atentament, eh? 1, 2 i 3, i vosaltres dieu... Per tafar fràs. Val, avui el que us demanem és que ho digueu igual que el Manuel, no que digueu per tapar forats, que és molt fàcil. Això ho sap Jo dir dic tothom, 1, 2 i 3 i vosaltres intenteu dir-ho igual de sonor que en Manuel. A veure si ens surt, eh? Montse, fas una cara de dir... És que sí que preparada, aviam si em surt. Val. 1, 2 i 3. Per tapar fufat. Bueno, Una pausa de no res i el tomàquet. Tenim el nivell que ens mereixem. Per tapar forats @racu.net o bé podeu trucar-nos a l'hora que vulgueu, perquè és un contestador, sempre contesta 93 270 44 22 i així veniu a participar com avui ho han fet el Ferran, la Montse i l'Adolf. Ho fem de 12 a 1 del migdia, tots els dies d'aquest estiu, us proposem concursar i a més ho podeu fer des de casa perquè avui us preguntem quin és el pitjor regal que recordeu? mira, a mi, per exemple, em van regalar una vegada un preservatiu musical. Ostres, i funciona I això? tant. Bueno, de fet, tenia una banda amb uns col·legues, sí, un tribut a la trinca. Ens feien dir la trenca. Prou. Un SMS al 7393 amb la paraula forats, el pitjor regal i el vostre nom. D'entre tots els missatges sortejarem un bon regal, 2 entrades per anar al Parc d'Aventura Jalpí d'Arenys de Munt. Al final del programa en llegirem tots els missatges que ens hagueu enviat. Ferran, te'n recordes tu d'algun regal d'aquests així? No. I la Montse? Jo sí, jo és que faig col·lecció de mussols. I De m'han mussols de mussols. vius? Sí, no, morts. Sí, de mussols morts. Sí. De tant en tant hi ha algun mussol d'aquests vius. Però amb taxidermista, no miro ningú, vols dir? Com dius? El mussol amb... Mussolets, aquests de... mussolets de fusta. Figuretes. Val. Però era tan horrorós, eren aquests blancs grans, que em feia una nosa. Això és una òliva. Jo què sé, I vull què dir, vas fer? total, Què vas fer? Què vas que fer? allò traia la pols, pam, se'n va caure. Ai, quin greu, Volant, Sí, ha sortit sortit volant. Tu m'has dit abans d'entrar. Jo vull fer una crida. Sobre què? Sobre que les dones vingueu a concursar, perquè, escolta, jo tinc aquí 2 homes que no puedo. No puedo.
Una Pobilles pausa catalanes. i podrem.